Així m'agrada, hem d'omplir bé les calderes de l'infern. Ara podeu avançar els pecats capitals i expliqueu-me què penseu fer. Potser està bé aquest ritme hip-hopero, no? Sí, no, i sembla que ens haguem quedat als 170. Sí, tenim en contra del hip-hop, ben maco que és. Doncs sí, el problema és que vosaltres no teniu ni ritme ni flow. Ara has donat en el clau. Com que ells no se'ls dona bé cantar, es posen a criticar. Que no s'han donat bé cantar, el que passa és que a nosaltres ens va més bé el reggaeton. Ara l'has clavat, company. Modernitzem-vos una mica, que ja toca guapes. A veure, ja ho tinc, doro de baile, bé vull dir, doro de cant, que cadascú canti el que li agrada i el públic ja decida.
venir i va marxar tan ràpid que no vaig tenir temps d'explicar-me o demanar perdó. Fa segles que vaig dedicar a ser un bon drac. No estava tirta, no tenia amics i amigues. La gent corria quan em sentia. Jo vull decidir què ser i què fer. Això em sona.